Hola a tots en un nou vídeo per al canal, espero que estigueu molt bé. Bueno, abans de començar us explicaré una mica per què s'acaba avui la sèrie, vale? Si arribem a la final o no, bueno, això ho tindré que veure vosaltres, quedeu-vos fins al final si voleu veure si guanyo la Champions o no la guanyo. I bueno, us vaig explicar per què, bàsicament. El primer motiu, hi ha gent que ja té el FIFA 21 perquè els hi ha donat abans FIFA, doncs perquè fan d'això, com per exemple DJ Mario, Cacho, molta gent, però clar, jo no sóc afortunat i em donen. Llavors l'he de comprar i m'arriba el 6 d'octubre. És el primer dia que surt, tens el 6 d'octubre o el 9, jo l'he agafat el 6 d'octubre perquè com abans millor. I bueno, bàsicament per això s'acaba avui la sèrie i res, espero que us agradi el vídeo. Ens veurem ja en FIFA 21, que serà la setmana que ve. Farem el primer partit, el primer sobre, a veure què tal els jugadors, si rendeixen bé. Bueno, ho veurem perquè he agafat l'edició especial o no sé, l'edició que et donen sobres, no sé quants. L'any passat eren 14, a veure si aquest ens timen un altre any seguit o no. Però bueno, ja ho veurem la setmana que ve. Vinga, ara anem pel vídeo i si us agrada doneu-li like, us podeu subscriure també i activeu la campanita. I ara sí, vinga, anem pel vídeo. Bueno, nois, vinga, anem a simular el partit, com us he explicat, perquè no puc jugar-los tot. Avui és l'últim episodi, ja que el 6 d'octubre arriba el FIFA 21 a casa meva, a les altres no ho sé, però a casa meva arriba el FIFA 21 i us portaré FIFA 21. No és lògic tenir el FIFA 21 i seguir pujant vídeos de FIFA 20. No és lògic. Així que anem a acabar avui amb la sèrie, a veure si es pot fer alguna cosa. Vaya, una 3, bastant lamentable. Mira, anem a jugar l'altra i em deixo de tonteries. Anem a jugar el partit i després sí que ja anirem simulant, vale? Vinga, anem a jugar-lo. I bueno, abans de començar, evidentment, només ficaré els gols, vale? Ficaré si marco i si no. I ja està, només volia avisar això, així no es fa tan llarg. Bueno, nois, vinga, comença el partit. Hem de marcar, si no m'equivoco, hem de marcar 3 gols. Ho veig molt complicat, la veritat. Bueno, nois, final de la primera part, vale? Això s'està anant una mica de les mans, perquè anem 0-0 i com seguim així, adeu. Vinga, va. Mira, com no marqui això, jo em piro. Vinga, Gerard. Vamos. Va. Hem de marcar 2 més, sisplau. Sisplau, Catalunya. Va, sisplau. Sí. Vinga, Gerard, no fallis. Vamos. Agafa la puta bola. Vale, tenim 3 minuts per marcar gol. Ha de ser agafar-la, ha de ser robar-la i marcar, Hem de robar i marcar. M'està perdent el temps, el perro. Mireu això, tio, és normal que la màquina perdi temps? És normal que la màquina es fiqui a perdre temps, macho? Vinga, va, última jugada. S'ha de marcar sí o sí. Sí, última. Va, Gerard Moreno. Vamos, hostia. Hòstia, tio. Estava tan blanc. Que no marquessin fins al minut 83. A veure, s'ha de dir que he tingut una sort increïble. He fet 3 xuts dels 3 últims i he marcat. Gerard Moreno, hat-trick. Millor jugador del món, Gerard Moreno. En el pechito. Gràcies, Gerard. Puto amo. Res més a dir. Se m'ha parat el cor, per un moment. Vamos. Vinga, quarts de final. Estem a quarts de final, Joder. Bueno, nois, vinga, anem a simular el partit després del que he vist contra el Liverpool. M'espero ja de tot. Vinga, li donem, primer partit. 1-2, vale, 1-2. Victòria nostra, Fati i Messi. Com que Messi? Ah, vale, deu haver entrat. El tenia pel banquillo allà. Clar, quan simulo, se'm foten al banquillo, és veritat. Amb això no he caigut, de veritat. Però bueno, da igual, és com si juguessin. A més, Messi porta aquí tota la vida. Jo considero del Barça, el català, bueno, català no és, però porta aquí tota la vida, s'ha de respectar. Vinga, anem a simular ja el següent, sisplau, Barça, sisplau, no em fotis, bueno, no miro, vale, ja, em torno a girar. Això què significa? Passem, no? Jo crec que passem. Abans hem quedat 1-2, ara 0-1. Avanzando el siguiente partido, tinc por. Contra l'Inter, vamos. Per què dic vamos? Perquè no és un gran equip a l'Inter. Vale, l'altra banda està PSG Real Madrid. Això és complicat, El PSG contra el Real Madrid
està bastant difícil. Si arribem a la final serà complicat, però clar, la jugarem. Jo sóc una bèstia i la guanyarem. Bueno, pues anem a simular les semifinals. Va, sisplau. Futbol Club Barcelona, sisplau. A veure. Vamos, vamos, vamos. Vamos, 2-1. Venga, 2-1, Està complicat, però es pot. 2-1. 2-1. Mentalidad. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. Uy. Tengo miedo, tengo miedo. Tengo miedo. ¡Vamos! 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 Busquets un altre cop, vaya puto amo. Ha entrat... No sé què cony ha passat aquí. M'han fotut els canvis ja a la CPU de mierda. Vamos, Busquets, venga, estem a la final contra aquí. Oi, contra el Real Madrid. Quina final, quina final. Barça, Real Madrid. Algú m'ho explica? Quina puta final. L'anem a jugar. Vinga, anem ara ja a jugar-la perquè és que tinc ganes de jugar-la. Hi ha partits que no tinc ganes, dic, em fa pal. Però és que aquest tinc ganes. Sí. Tira Moreno. De fora l'àrea, no te creo. Vamos, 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 vamos. Què fotaria la de porter? Què fotaria la de... Oh, ah! M'he donat amb la taula. Ah. Què fotaria la de porter? Mira, mira. Ai, quin golaç. Se l'ha tragat una mica el porter, estava bona. Minut 12 ja. Es veu una final espectacular. Ai, el rebotito. Ai, els rebotitos. Quins bonics rebots. Quins bonics rebots. Quins bonics rebots. Ai, quasi. Ai, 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 ai. Se m'han congelat-nos. Se m'han congelat-nos. Sí, Tira Moreno. Tío. Sí. ¿En serio? ¿En serio? ¿Qué es esto? Vaya robo. Vaya robo, vaya robo. Corre, Gerard. ¡Ay, Gerard! ¿Desde cuándo es tan rápido aquel payaso? Carles Pérez. ¿Qué? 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 Vaya golazo. Quin golaç. Quin golaç. Carles Pérez. A 50 de xut, no sé què acabes de fer. Un xaval, aquest xaval no sé què acaba de fotre. Mireu, mireu això, mireu això. Però... xutat d'esquenes per l'esquadra, què és? Ja s'acaba la primera part, no? Minut 44, efectivament. S'acaba la primera part. Vale, doncs de moment, marcador bastant just, perquè no és que hagi fet molta cosa el Real Madrid. Jo estic jugant bé, jo crec. I anem a veure la segona part, a veure què tal. Què? Rebotes, el rebotes. El rebotes, xuta. ¡Vamos! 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 Ja està, ja està. Som campions de la UEFA Champions League, mira com ho celebra. Mira, mira, campions. Som campions d'aquesta competició aquí dalt. Campions de la UEFA Champions League. Merescudíssima. Després de lo del Liverpool, és que lo del Liverpool ha sigut d'un altre món. Bueno, vinga, nois, que s'acaba. Jo em fico a perdre temps per aquí. 2 minuts afegit. Vale, bé. Però ja està, ja s'acaba. Vinga, i campions de la Champions League. Campions. Som campions de la Champions. M'ho he merescut i molt, M'ho he merescut i molt. Buah, vamos. Vamos, hòstia. Després de 4 sèries o 3, ara no sé, 3 crec. Som campions de la Champions League contra el Madrid la final, contra l'Inter, bueno, contra molts equips bons. Merescudament, sí. Hòstia, vaya píxel de Champions. Es veu fatal. Però l'important és que hem guanyat i ja està. I crec que ja està, no? No em donen res, no surt animació... No surt una animació? Bueno, doncs ja està, crec. Bueno, nois, fins aquí la sèrie i el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. En el pròxim vídeo serà de FIFA 21, que m'arriba el 6 d'octubre. I res, fins al pròxim vídeo, vinga. Adeu.